Si esteu seguint el multivers, doncs en principi s'hauria de començar a seguir. Ara ha fet alguna cosa. Ara sembla que ha de començar alguna cosa, no? Sobretot, silencieu la pantalla del multivers, perquè si no pot ser que sentiu duplicat el que dieu. Sí. Sí. 5 viewers. O sigui, som nosaltres 4 i algú més. Això està bé, fer el seguiment. Molt bé. Tenim un conillet d'Índies, em sembla. Molt bé. Doncs, si us sembla, tirem endavant amb... No sé, hi ha alguna cosa que ens haguem de dir abans de començar amb el programa? Demanar perdó perquè això és un... Sí, demanar perdó perquè això és... Estem en fase de proves i pot sortir qualsevol cosa. Llavors, seguirem un guió, però no responem de com funcionarà la cosa. De fet, no hi haurà musiquetes de transició, tot això es farà en postproducció. Tenim un mico ensinistrat que se n'ocuparà. Però vaja, senzillament el que farem és conversar entre nosaltres i esperem que sigui interessant, o no. Doncs si us sembla, Alia i Acta Est, tiro endavant amb la presentació, faig i anem tirant, anem comentant. Vinga, va, Leo. Salut a tothom, criatures de la nit, éssers fantàstics i gent despistada. Estàvem la mar de tranquils fent el friqui pel nostre compte, però ens han invocat forces arcanes ultraterrenes i ens hem reunit per parlar-vos de còmics, videojocs, cinema, ciència-ficció, fantasia, marxandatge i maquinetes. En definitiva, cultura dispersa, de manera que prepareu-vos per sentir-ne a tots els colors sobre una pila de coses ben poc importants, però que ens importen i que fan la nostra vida més amena. Parlarem d'això i, per descomptat, de les nostres merdes. Tenim entre nosaltres el rei dels ordinadors monoplaca de baix cost, Climent Aparicio, alias Perufito. Delaware, bueno, ara a aquest punt, jo no sé si he de dir només Delaware o fotre una xapa i tot. Has de dir... Preparat. Has de dir... Posa saluda. Com si vols llegir, saluda. Tu saluda. Jo dic Delaware i ja està, tot correcte. Tenim també l'infermer pirata, Josep Maria Giribet, també conegut com a Johnny Demen. També tenim l'administrador de sistemes i sex symbol dels Muppets, Jordi Martínez, l'inefable Jalabob. Hola a tothom. I qui us fot la xapa és el plom incommensurable de Jan Ros, amb el nom Jan Terrabastall. Som l'equip del Multivers, @multiverscat, i emetem en fase de proves, així que pot ser que divaguem i és segur que ens embarbussarem força. Sigueu benvinguts al nostre programa, que esperem que també sigui el vostre. Com que som un... Digues. No, això és el que passa, no? Que de moment ens trepitgem bastant perquè no tenim les musiquetes i tot plegat. Ara aquí vindria una musiqueta de transició i un incís contextualitzador del que vindrà després, que és la tertúlia. Tiro endavant, Com que som uns gossos i organitzar-nos ens costa, hem decidit estructurar els nostres programes de forma clàssica i senzilla. A cada sessió hi haurà una taula rodona multitemàtica que s'expandirà de forma improvisada a partir d'un plantejament ras i curt. A partir de la pregunta de quin rotllo has vingut a parlar-nos, cadascú de nosaltres exposarà allò interessant que l'hagi mantingut ocupat aquella setmana i que cregui que paga la pena de comentar. I farem tertúlia a partir d'aquests temes. El de quin rotllo has vingut a parlar-nos d'avui? Perufito. Si em doneu peu sense donar-me'l, jo em perdo, tu. Jo necessito que em guieu. Jo us vindré a parlar de maquinetes, d'acord? Recordeu aquests trastos? Això, les Game & Watch. Les màquines bones. Jo no se'n fan d'aquestes. Johnny Demen. Jalabob. Jo faré una mica d'arqueologia del videojoc. Parlarem de jocs antics, com jugar-los i la problemàtica que pot haver, legal o no, al voltant del seu ús. I jo fotré a parir una sèrie limitada de còmic de Marvel. Exacte.
Molt bé, Climent, tot teu. Començo jo. Hem vist que aquesta setmana has ofert un interessantíssim tutorial sobre com canviar el reflector d'una Nintendo Game & Watch. Tenies una maquineta amb la pantalla fregida i ara sembla nova de trinca. Com ha anat la cosa? Ens ho pots explicar? Doncs, bueno, jo intentaré començar des del principi, no? Els boomers, la gent, jo crec que en aquesta sala, almenys els que ens veiem les cares, tots sabeu de què va, no? Però aquestes maquinetes són molt, molt velles. Són d'abans de la Game Boy, no? Ja s'han creat moltes coses del videojoc aquí, la creu, la famosa creu de Nintendo, va aparèixer per primera vegada en una Game & Watch, si no m'equivoco, la del Donkey Kong. Doncs això, els que ja som grandets, tenim nostàlgia per aquestes maquinotes, no? Jo n'havia tingut algunes de petit, però clar, n'havia jugat a d'altres que m'agradaria aconseguir. Què passa? Que el món està com està, no? L'especulació comença a ser ja preocupant i aquestes màquines, doncs, a aquella època no es feien tirades tan grans com ara. I ja s'especula amb les tirades que es fan ara, doncs imagineu amb màquines d'aquestes, les que tenien més èxit encara en pots aconseguir bon preu i les que no, doncs heu de recórrer a fer coses com les que he fet jo. Anar a l'eBay, fer arqueologia, anar buscant gangues i en trobareu de coses que fan pujar el preu, que estiguin en molt bon estat, que no tinguin ratllades. Aquestes Game & Watch el disseny era, crec que no gaire ben pensat pels nens, no? Plaques metàl·liques molt fàcils de ratllar, o sigui, que si trobeu màquines en bon estat, el preu puja molt perquè costa de trobar-ne en aquest estat. Em repeteixo massa, em sembla. El tema és doncs, anar trobant maquinetes que jo m'agradava, que havia jugat quan era petit, que ara no tinc accés, i et trobes amb preus bèsties. Pots arribar a trobar màquines que es venen l'altre dia em vaig veure una a 600 euros, una màquina de l'any... Mira, em us ho diré. Tinc una que s'assembla, de l'any 81. Dic que tinc una que s'assembla perquè jo vaig pagar 50 euros pel que representa que és la mateixa màquina. És a dir, l'estat de conservació és diferent, l'altre tenia caixa, les instruccions, tot això fa pujar el preu entre 50 i 600 euros. Si feu com jo, que el que voleu és jugar i ja pagar aquests preus no us ve de gust, doncs crec que l'interessant és busques maquinotes més barates que segurament tindran uns errors que són típics. Com que és tecnologia molt antiga, hi ha uns típics errors que solen passar i llavors és informar-se una mica, si podeu, abans de comprar la màquina, a veure què li pot passar, no? I jo m'he separat una mica amb els 3 errors que m'he trobat fins ara. Un segon, paro, abans que t'hi posis. Ara se'm sent? Sí. Se't sent perfectament. Vosaltres sí, però com gravava i no havia posat a gravar el canal del micro, deien que a mi no. A veure, ara. Ja està. Segueixi, sisplau. Quin susto m'has fotut tu. No, clar, ara no podem tornar a començar. Les coses del directo. Jo continuo, a veure si reprenc el fil. Jo em havia quedat això, amb trobar màquines antigues i errors que hi ha, a veure si es poden reparar. Els 3 errors amb els que m'he trobat jo són els filtres polaritzadors. Aquestes maquinetes són amb tecnologia LCD, com la de les calculadores. No sé si els que no sou boomers, no? Els que venen després, els millennials o els tal, potser no saben de què parlem, però jo diria que les calculadores d'ara encara funcionen amb les mateixes pantalletes, aquelles de 7 segments LCD, és a dir, un fons com platejat amb un vidre i uns numerets que es pinten, no?, a la pantalla. Això és la tecnologia LCD, que és la mateixa que fa servir les Game & Watch, i això utilitza un plàstic polaritzador que es diu que serveix per fer que aquesta imatge, que realment està apareixent en un vidre, que si el mires a simple vista no veus res, a l'aplicar aquest filtre polaritzador veus el Mr. Game & Watch, no?, que era el protagonista de totes aquestes màquines. Doncs aquest és un típic dels errors que us podeu trobar, que aquest filtre estigui gastat i els dibuixos es vegin molt pàl·lids, molt clars. Canviar això, doncs a l'eBay també us trobareu filtres de recanvi. Jo em vaig comprar una vegada 10 o 12, dic, per si em vaig comprar màquines que en tingui ja per anar canviant. Aquest és una típica cosa que us pot passar. Un altre, que algun dels botons no funcionin. Aquestes màquines són velles i es pot haver fotut brutícia per tot arreu. Érem nens quan jugàvem amb l'esmorzar, amb la nocilla, és a dir, tota aquella merda va regalimant per dins dels botons, no?, i s'acaba solidificant a la placa. Doncs això, obrint la màquina amb compte i amb bastonet a les orelles, amb alcohol o no sé què, anar netejant tots els contactes de la placa que fan el botó, i en el mateix botó, a darrere,
tenen com una membrana negra, també netejar-ho tot. Si l'heu d'arreglar, ja que l'obriu, netegeu tot el que us trobeu, perquè sempre quedarà millor, no? M'ha fet gràcia que diu érem. Home, estic parlant dels anys 80, Ha plogut una mica, no intentis dissimular. No dissimulo això, dissimulo el fet de no menjar amb la nocilla i jugar ara. D'acord. Jo parlava de reparar màquines antigues, no dels mandos de Play 5. Hem començat això, el filtre polaritzador. Un altre, l'error que em vaig trobar amb la màquina que vaig reparar amb aquest tutorial, no? Que vaig fer 4 fotos de com obrir una maquineta d'aquestes, era el reflector. La tecnologia aquesta LCD, com he dit, té una capa que és el filtre polaritzador, una espècie de vidre que està connectat a la placa directament, que és on estan realment dibuixats tots els ninotets aquests. Això, si en trobeu alguna que això està trencat, us heu de fotre. No cal que ho compreu. Si el vidre està trencat, per barata que sigui, no l'arreglareu. Podreu fer servir potser la placa base o alguna altra història, però no podreu treure gran cosa. I a sota d'aquest vidre hi ha el que és el reflector, que era com una placa metàl·lica, no sé si... Mira, en tinc una per aquí, la vella que vaig treure, no sé si es veurà gaire. És com una plaqueta metàl·lica, com un vidre gris, platejat, i aquest, com veieu, té un rodol que està cremat. És qüestió de comprar-ne també a l'eBay uns de nous, que els venen, aquest és el que vaig retallar, que falta el tros exacte, comprar filtres això es diu, reflectors, que és el que et fot el fons de la pantalla, i és canviar aquesta cosa i ja està. I per últim, l'últim error possible que us podríeu trobar, no sé si coneixeu també que les Game & Watch tenien màquines amb 2 pantalles, que s'obrien així, era tot molt bonic, però aquestes màquines entremig tenen s'ha de connectar, les piles estan en aquest cantó, doncs l'energia ha d'arribar a aquest altre, d'alguna manera. Doncs ho fan amb aquest ribbon cable, es diu, aquest ribbon que és cinta, cable de cinta, o representa que és un cable molt fi i molt moldejable per poder obrir i tancar i que no es faci malbé, però algunes vegades de fotre-ho a les motxilles, de portar-ho per tot arreu, es poden rascar les capes més exteriors d'aquest cable i es talla el contacte d'una banda a l'altra. D'aquestes en tinc una i tinc pendent de veure com s'arregla. Vull dir que això ja ho deixaré de cara a un futur multivers. Entenc que és empalmar d'un cantó a l'altre, aconseguir fer arribar la corrent, però encara no sé com fer-ho. Vull dir que d'això ja us informaré un altre dia. I no es pot reemplaçar aquest cable per un altre... És que em sembla que estan fets pràcticament a mida per cada Game & Watch. És a dir, o almenys per cada tipus de Game & Watch que feia servir aquests cables. És a dir, aquesta que he ensenyat, de Dual Screen, té un cable molt senzill, que aquest pot ser que n'hi hagin de recanvis. Però a mi la que em va fallar és una de les Panorama Screen, no sé si us sonen, era unes ja fent servir un sistema de miralls eren amb color, aprofitaven la llum... Era un invent d'aquells de Gunpei Yokoi, coses estranyes que es treia de la mà, de sota la màniga, i aquell, el cable és molt més llarg i molt més estrany i dubto que en trobi alguna còpia semblant. Per això vull intentar reparar aquella, a veure, perquè aquelles maquinotes també són molt cares, i mira, si es pot. Em sembla que la vaig comprar per 40 euros, comptant que ja no funcionava, però si la puc arreglar, doncs això que m'emporto. Molt bé, Déu-n'hi-do el tutorial, La xapa que us he fotut, No, jo estic... Us he deixat atònits. Què va, ens has deixat, a mi almenys amb enveja sana d'allò de, hòstia puta. A mi em passa que tinc maquinetes, jo tinc maquinetes, però cap d'elles no és una Game & Watch i totes es conserven prou bé, la veritat. Però clar, si les hagués de reparar, preguntaria al meu amic Perufito, perquè no en tinc ni idea. Doncs us he de dir que jo he anat aprenent electrònica així a nivell d'usuari, o sigui, aprenent per internet. I d'haver jugat amb Arduinos i no sé què. Després, quan agafes tecnologia, es nota que és tecnologia antiga. És a dir, de fet, la tecnologia que utilitza les Game & Watch ja era antiga quan la van utilitzar. O sigui, ja estava pràcticament deprecada aquesta... D'això li van fer un repunt, crec que era de Sharp, ara estic començant a inventar ja, No es nota, tu fes. Com aprofita que sap que no en tenim ni idea. Fes. Crec que era de Sharp, la tecnologia aquesta LCD la típica de les calculadores, però estàvem passant a un altre lloc i hi ha un Gunpei Yokoi, ja un dia n'haurem de parlar d'aquest senyor, perquè per mi és un mite de la història dels videojocs. I
I aquest senyor va aprofitar aquesta tecnologia per fer diferents jocs i es nota que és antic, és una placa molt senzilla, pràcticament pots dir l'obres i saps on va, no? Vull dir, veus 2 cables i un altaveu, dius, mira, doncs per aquí va el so, no? Els 2 botonets, un xip al mig i la pantalla de LCD. Maquinari segur i probablement econòmic, ja en el moment. Exacte. Pensar una mica així en escala, de dir... Sí, perquè estem parlant, has dit, del 81, una de les... Del 81, aquesta que he agafat la primera... Hòstia, no, m'ho inventaré, però és d'abans. La primera és d'abans. Anava a dir 80-79, però ara puc fer el típic friqui de buscar-ho per internet, no? Però ara perdo ja... Aquí el més important és que queda constància que en el proper multivers ens parlaràs de Gunpei Yokoi. Això. Hòstia, no sé si donarà temps amb un sol programa, Bueno, perquè... Vas fent episodis. El primer lliurament. Escolta, Paru, una cosa. Sí. Aquestes altres maquinetes també boomers que teníem, però que brillaven en si mateixes, que anaven amb piles i tal, funcionaven igual o no? Que brillaven? Rotllo aquella que tinc jo del bàsquetbol o els Space Invaders, o que són amb piles grosses, que són un catxarro més... Sí, acostumava a ser un trasto més gran. Exacte. Els acabats ja es notava que... Això no sé ben bé. Aquestes brillaven amb llum, no? Vull dir, sí, aquelles portaven piles B o AA o grosses. No, però per exemple, de les Game & Watch hi ha les que es diuen tabletop o aquestes panorama. Espera, mira, en tinc una, us ho podré ensenyar, d'acord? Aquestes és fer servir la tecnologia LCD dels... És la que us deia que va amb un sistema de miralls. No n'havia vist mai cap. Per aquí. I això fa servir el mateix sistema de LCD, però aprofita que aquí li fot una capa en plàstic translúcid i tu a l'aplicar llum per darrere, no sé si es veurà res, no es veurà res, però quan apliques llum per aquest cantó, t'il·lumina, o sigui, veus amb colors tot això, però clar, no té una bombeta interna o qualsevol tecnologia que pugui tenir aquestes, per això dic, si brillen elles per si soles, no? I no has de fer servir un suport d'una llum externa. No sé com van, no en tinc ni idea. Hauríem de... Cedeix-me'n una, l'obrim i fem l'autòpsia i... Aquí no passa com en el cas de les aquestes que sí que retroil·lumines tu. Saps quines et dic, no? He vist que tu has agafat... La Game Boy Advance, per exemple. Per exemple, la Game Boy Advance i sí que les has retroil·luminades. Això és un altre... Bueno, és canviar la pantalla. Sí, allò és diferent, perquè allò simplement li fiquem un fil, una capa extra, que és la llum pel darrere de la pantalla, i llavors es veu. O sigui, les primeres xapusses que es feien, que jo me n'havia fet una a l'època de la Game Boy Advance, quan havia sortit la primera, abans que sortís la SP, que de la SP, per exemple, hi ha 2 versions, no? La il·luminada frontalment, que és la mateixa xapussa que jo havia aplicat amb la meva, que hi ha unes pantalles que és de LED, és com un vidre transparent, de la mateixa mida, i té uns leds a dalt i a baix, i al posar-ho a sobre de la pantalla tens una mica de llum, que és com la Game Boy Advance SP, o la primera Nintendo DS inclús, també funcionava igual. Que la pantalla no brillava des de sota, sinó que brillava com per dalt i per baix. Sí, aquesta seria això, que és el que es deia l'afterburner, que tu li foties la llumeta aquí sota, llavors la llumeta reflectava el que tu tenies. Més endavant van fer la Game Boy Advance, la primera ICP copia això, després hi ha la segona ICP, la AGS U01, també per col·leccionistes una joia, vaig tornar boig per aconseguir-la, que ja fa servir una pantalla nova, és diferent, és un altre tipus de tecnologia que és retroil·luminada, llavors cada píxel té la seva llumeta per sota i es veu molt, molt millor. Que ja és les pantalles que tenim ara, va aparèixer també amb la Nintendo DS Elite, la Lite, crec. La SP 101. Hòstia, això és una bèstia a part de consola. Les portàtils que tots hem conegut així més mainstream tenen com a referent llunyà a aquestes maquinetes, en molts casos, fins i tot la forma. Exacte. La dual screen vindria a ser la revisió moderna del famós, em sembla que va ser el Donkey Kong, no sé si va ser el primer, però probablement el que més, o la majoria de nosaltres hem vist o conegut, jo la vaig tenir, aquesta. Diria que és de les més venudes de totes. Donkey Kong, la Game & Watch taronja de 2 pantalles, que fa servir el Mario, o aquella època potser encara era Jumpman, i aquella és de les més famoses. I aquella sí que està per tot arreu, i és això, la dual screen, la Nintendo DS,
és un calc d'allò. I la creueta crec que precisament també la creu típica de totes les consoles de Nintendo. Em sembla també surt per primera vegada en la Game & Watch del Donkey Kong. Molt bé. Doncs, Déu-n'hi-do. Jo veig que d'allà, des de casa seva, en Josep Maria està recopilant... Sí, va recollint coses. Tot de coses que ens vol ensenyar, sobretot perquè com que això serà un programa de ràdio, es podrà veure perfectament quan ho recuperin els oients. Molt bé. Ensenya-ho per la ràdio. Farem la ràdio en colors i farem la ràdio en directe. No, mira, s'utilitza per endreçar l'habitació. Diu, avui parlarem de Game & Watch. Diu, mira, jo tinc aquesta i a la caixa. Que estic movent les coses d'aquest armari a uns que he fets nous i... Res, que el Perofito i jo fa temps vam comprar kits a un xino que ens va fer Game Boy Color retroil·luminades i Game Boy... Vam comprar una Light, una Color, cada un. Però el kit, quan dius el kit, era que ja venia fet? No, ho feia ell. Sí, tu podies comprar el kit o li podies pagar una mica més, perquè després d'algunes experiències que havíem tingut vam decidir que el senyor ens ho fes professionalment i, hosti... Això ha millorat molt. Aquesta encara la conservo, però aquesta no és retroil·luminada, sinó que és il·luminació frontal. Exacte. I ara ja han sortit... Me n'he comprat... Primer va sortir una xapussa, que em vaig deixar un dineral per aconseguir-ho. Fer servir la pantalla nova, aquesta que he comentat, de la Game Boy Advance SP, treure-la amb un cable adaptador, fer-la servir a dins d'una Game Boy Color. Havies d'obrir la Game Boy Color, arrencar-li tot el plàstic per dins per poder encabir una pantalla més grossa, i això era la primera aproximació. I ara ja hi ha un tio, no sé si és Austràlia o no sé on, i els xinos ja van clonat, que ja fan pantalles IPS per la Game Boy Color, que és simplement canviar la que hi havia per aquesta i et queda una Game Boy Color que es veu molt, molt bé. Molt bé. Déu-n'hi-do. Jo el que estic veient és que entre en Climent i en Josep Maria hi ha fàbriques a la Xina que tenen emmarcades fotografies vostres, client del mes tots els mesos, Ja us he dit que cada dia sóc més fan d'aquesta gent, realment, i més amb el tema de l'accent, diguem-li, hòstia, gràcies a ells tens accés a coses que abans eren xunguíssimes d'aconseguir o de trobar, o cares, o que es feien tirades molt curtes, que aquesta gent l'han clonat. Per exemple, els mateixos, el lector de targeta CCD per la Dreamcast, i, bueno, virgueries. Molt bé. Doncs, Josep Maria, precisament sabem que estàs sorprès per la qualitat dels components informàtics facturats a la Xina i que estàs bricolant-te ordinadors amb grans prestacions per ben poc preu. Per què no ens expliques de què va aquesta màgia? Bueno, bàsicament que són molt llestos aquesta gent i tenen més cultura de reprofitar que nosaltres. Farà uns 10 anys o 15 o jo què sé, més de 15 no, que han començat els grans serveis web, rotllo Facebook, rotllo Google aquí a tope i tal, i en el seu moment van muntar tots els centres de dades amb servidors, amb processadors Intel Xeon, que són una meravella. Jo em vaig comprar una en el seu moment sense saber què comprava i fins avui encara podia jugar a jocs punters a qualitat ultra amb una gràfica bona. El tema és que són processadors de servidor molt potents i aquesta gent que han fet, quan els americans se'ls han venut per reemplaçar, s'han arreplegat amb tots. Clar, llavors s'han trobat que els processadors, l'obsolescència programada, tenen un socket antic que ja no es fabrica, que és el 2011, 2011 V2 i 2011 V3 i el 1015, i bueno, tots aquests, rotllo, serien el d'aquesta placa. Aquesta placa era el més top de fa 15 anys, era un Asus Rampage, i aquest socket ara no el trobes enlloc. I aquesta gent s'han dedicat a fer hardware nou per aquests sockets de CPUs de servidor, però fotent-li coses que no existien fa 15 anys. Socket M2, quantitats bestials de RAM, SATA 3, bueno, meravelles. I aquesta placa val 40 euros. Clar, agafes un processador que en el seu moment potser valia 600 euros, que ara te'l venen per 50-60 euros, més una placa de 40 euros, més RAM que també està passada de voltes, i tens un ordinador gaming bestial per 300 euros. Llavors, cony.
és una passada. Això sí, l'encens i et surt una BIOS de 486 que fa pip, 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 pip. Dius, hòstia, l'American Megatrends això no ho veia des del Pentium, com a molt. Els que sé fer anar jo. Exacte. Que fort. I té també aquest punt nostàlgic que també mola. Doncs està molt bé perquè significa una manera de combatre això, l'obsolescència programada. Estem parlant d'uns equips, d'uns components informàtics que haurien passat a millor vida i que a hores d'ara tu els estàs aprofitant i estàs jugant amb ells, primer construint equips i després convencent-me a mi que me'n construeixi un pràcticament, no? Perquè quan pugui m'hi posaré. El tema és que nosaltres no en sabem, bueno, som uns consumistes de mena i tot ho tirem i tal, i allà, jo què sé, serà una mica per la cultura aquesta xintoista de tota Àsia i tal, que tot es reprofita, tot es reconstrueix i tot es clona, no ho sé. Tenim molt per aprendre allà i agafar un processador de 10 anys d'antiguitat que encara li queden moltíssimes hores perquè és un processador per estar 24 hores al dia encès durant anys i anys i processant dades a punt de pala i fer-lo servir per jugar ara per molt poquet preu i donar-li una segona vida, hosti, és una passada. No només tenim poca cultura d'això, sinó que no sé si coneixeu el cas d'Eric Landgren, que és un paio que es dedicava a aprofitar components informàtics per oferir al tercer món, principalment equips informàtics a molt bon preu o a preus accessibles a Ghana, a l'Índia o a la Xina, i ha estat perseguit per Microsoft perquè el que està fent és expandir la vida útil d'aquests components més enllà del temps que els fabricants han considerat que han de funcionar aquests components. Vull dir que ja no és només tenir un convenciment o una convicció ecològica, sinó poder dur-la a la pràctica perquè el sistema no et permet combatre l'obsolescència programada. Sí, no, és que el sistema està per fer calés, o sigui, i a més entronca amb això que parlava després el Jordi, que no només es dona amb el hardware i amb les coses, sinó amb els programes i amb tot. O sigui, l'important és que la teva IP, els teus calés, les teves llicències i l'altre que li donin pel cul, que es perdi. Aquí es nota que en Josep Maria és un infermer pirata. Sí. Està curant equips antics i està lluitant contra el sistema al mateix temps. Sí. Això és... Sí, soc un antisistema. Ben fet, home. La pregunta que tinc jo d'això, aquestes plaques i tot, què ho acabes fotent? En torres, compres torres noves o són... De tot. Has de buscar mida? De tot. Serveix qualsevol? Et serveix qualsevol perquè no deixa de ser una placa normal. Fan les mides estàndard, l'ATX, l'ITX, i ara comencen a fer una micro ITX, que és la que he aconseguit comprar per una caixa que havia comprat fa un tou i que no havia trobat una placa que m'agradés per ficar, també perquè sóc imbècil i vaig comprar la caixa abans de saber si la placa que tenia li cabria. Bueno, rotllos. Passa a tots. Sí, clar, em van convèncer una caixa molt petita, rotllo NAS, per substituir... NAS és un petit servidor que tinc per substituir aquell amb un ordinador potent on tirar els emuladors i on tirar les històries. Vaig comprar aquesta caixa perfecta que es diu Node 304, però que t'hi caben 3 cigrons i mitja mongeta, ja està, no hi cap més. Suficient. Molt bé. Sí. Doncs ho deixem aquí amb en Jordi i, de fet, tenia programat el guió de parlar abans amb en... tenia programat abans de parlar amb en Jordi, però t'hem saltat, em sembla, Sabem que aquesta setmana, Jordi, com que hem vist que en Climent estava restaurant maquinetes i també feia arqueologia del videojoc, per la línia interna del xat del Multivers hem parlat del concepte abandonware i hem polemitzat respecte de què és i què no ho és d'abandonware i de com el concepte pot encobrir la pirateria. Tu què ens en pots dir com a sex symbol dels Muppets? Com a símbol dels Muppets. Un programa només per això. A veure, què passa amb l'abandonware, que vindria a ser software abandonat en anglès, podria ser un terme que ens hem fet també una mica venir bé. És a dir,
legalment s'agafa amb pinces si és que s'agafa, en el concepte que la majoria de casos són programes descatalogats, bé perquè ha desaparegut la pròpia distribuïdora, productora, l'equip que el va programar, o perquè han quedat fora una mica del que vindria a ser el canal de distribució d'aquella distribuïdora que pugui tenir encara el que és els drets, no? Perquè aquí és el tema clau són els drets. Normalment aquests programes antics, parlarem així en general, no entrarem a concretar, però el que tots i totes coneixem, software, ROMs i similars, segueixen en molts casos encara subjectes a temes legals, és a dir, a la llicència, al copyright que tenien originalment. És probable que encara sigui, o estigui vigent, o bé hagi estat derivat a tercers. Aquí entrem en una situació una mica complexa. I deia que ens ho fem a venir bé, perquè també és veritat que en molts casos estem parlant de, com les maquinetes que parlàvem per Ufito, no? Són programes antics, estem parlant de software fet, programat en una altra era, ja podríem dir obertament, sense massa problema, i que ara mateix, si no fos per aquest canal, probablement no tindríem manera de poder-lo gaudir. Ara dic el gaudir aquest, i ja us dic que per mi el debat és aquest, no? Del fet de dir és lícit, no és lícit, d'entrada no ho és, vull dir, ja us dic que legal no és, però ètic o no, aquí és on m'agradaria discutir una miqueta el que, fins i tot el que vosaltres i la nostra experiència com a jugadors que hem tingut segurament amb aquest tipus de programes, no? En el cas aquí, de fet, podríem enllaçar-ho amb el que ha comentat el Josep Maria i en Parufito, no? Poder-te muntar un equip que simulés els nostres PCs clònics, els nostres 386, 486, amb aquelles caixes de color groguenques, no? que acabaven quedant. Això tu que fumes. No, ja no. És veritat, ja no. Sortosament ja no. I era una cosa terrible fumar, i era més terrible fumar davant de l'ordinador. La veritat, he vist plaques, soc informàtic de formació professional, i he estat una bona part de la meva vida professional fent de tècnic de camp, i obrir un ordinador d'un fumador era una cosa bastant desagradable. Mama, perdóname, ma mare fuma com un carreter i, hòstia, a ma mare se li esborren les tecles del teclat de fumar. Ei, jo no fumo no ho he vist i també enlloc les més. esborro. Pues, jo no fumo i les esborro de tocar-les, vull dir, de gastar els teclats. Només ho he vist allà, jo. Déu-n'hi-do. Doncs una cosa, Jordi, clar, a vegades parlem d'abandonware sense gaire propietat, com comentaves tu, perquè no es tracta de propietats intel·lectuals, la propietat de les quals, valgui la redundància, hagi vençut, sinó perquè els posseïdors d'aquestes propietats intel·lectuals no ofereixen vies per continuar-les, perquè qui se les estima o els seus adeptes continuïn gaudint-ne. Llavors, en aquest cas, no parlem d'abandonware, però són programes que estan, o propietats intel·lectuals que estan pràcticament abandonades. I llavors l'única via per part dels amants d'aquests videojocs, en aquest cas, és recórrer a la pirateria. I estem parlant de programes que a vegades són recents. Fa poc Ubisoft ha recuperat aquest títol, ara no em sortirà el nom, acaba de sortir aquest mes passat, l'Scott Pilgrim vs. The Wall, estava camí de convertir-se en abandonware de fet, perquè hi havia una comunitat de jugadors que reclamava que se'n fes una versió física, mai no havia tingut versió física aquest joc, o que com a mínim es posés a disposició de les noves generacions. Va sortir fa potser 10 anys a Xbox 360 i PlayStation 3, però no és jugable a les noves plataformes fins fa pocs dies, que han decidit finalment tornar-lo a posar a disposició dels videojugadors. Clar, en aquest cas no podem parlar pròpiament d'abandonware, però què passa
Quina és la legitimitat que tenim com a videojugadors per recuperar aquestes obres? En realitat cap, que ens fotem, ja està. Pagueu, cabrons. Això funciona així. Un altre cop. Sí, bueno, al final una mica el que ha passat, com dèieu abans, del consumisme que hi ha hagut en molts altres àmbits culturals, no? Tots hem tingut la mateixa cinta de caset, CD, vídeo CD, i arriba un moment que et plantes o no, o seguim comprant-ne. El dia que farem el monogràfic de Nintendo i el borreguisme dels que ens agrada Nintendo amb totes les vegades que hem comprat i tornat a comprar, no? Una mateixa IP, un mateix software, no? I aquí, en aquest món de l'abandonware i tot el que envolta, de fet, va molt de la mà pel meu parer, de la CIN i de molta feina que fa gent amb aquests productes, sobretot amb aquesta arqueologia, no? És difícil establir una línia de quin és el punt pel qual ja consideres que és més o menys retro una cosa. Anem avançant i ara a mi em posen els pèls de punta quan escolto gent que et diu que per ells, i probablement per nosaltres també, la PC2 ja és retro. I dius, què dius? Aquí estem parlant clar, també és un món, el nostre, en aquest cas, el dels videojocs, que té una vida que ja és llarga, però comparat amb altres arts escèniques, el cinema o la música, doncs és relativament jove, i les coses es feien i es conservaven d'aquella manera. També. Sí. Hi ha molts casos on ha estat la comunitat qui ha fet això, preservat el software, no? Perquè estem parlant de programes, jocs que es feien de forma casolana, més casolana encara que aquest podcast nostre, vull dir, un tio que s'asseia ja amb el seu gomes, que era l'Speccy de 48K, i s'ho feia tot i com a molt un col·lega li posava la música, no? I, ostres, comparat ara amb un AAA és una bestiesa. Pensar que, d'on venim, no? D'on va començar tot plegat. Hi ha honroses excepcions, vull dir, sí que està el tema del freeware, del software on el propietari sí que l'allibera pel seu ús en unes clàusules, és a dir, el que mai ens llegim, o ben poca gent, doncs saber què pots fer i de quina manera la pots fer amb aquella llicència. I algun cas que n'hem parlat, no? D'alguns jocs que han estat els propis creadors del joc que l'han cedit a la comunitat. Bueno, i la llicència de software, que és que això que deies, que és un món jove. O sigui, les patents de software, o digue-li com vulguis, no sé exactament com es diu, són de 70 anys. Llavors, el Mario 1 és de l'any de la Picó, sí, o el Donkey Kong, sí, però és de Nintendo, i a part, precisament aquest l'han tornat a fer, però jocs antics que no han tornat a Gaelco, que era una empresa d'aquí espanyola, i els seus jocs no els ha tornat a fer ningú, però clar, tenen menys de 70 anys. Llavors... Bueno, aquí està la clau, potser, hem parlat ara una mica de Nintendo, el Mario, aquests no et faran patir, evidentment et colaran el Mario a tot arreu. I jo com un burro picaré i el compraré, no? Però al final també hi ha un punt, hi ha jocs o jo què sé, per exemple, jo ahir em vaig agafar el PC Football 4, va ser el primer PC Football que vaig tenir, i el vaig recuperar. I en el fons el recuperes i per molt copyright que tingui, al final no saps ni qui el té, perquè realment les persones que han fet el joc, la gent que d'allò no veurà ni un ral de si tu ara pagues aquesta llicència, no? I arriba un punt que dius, bueno, i ara per què he d'anar jo ara a matar-me? El cas del PC Football no el trobes enlloc, no? I per això dius, doncs mira, si ja tampoc hi ha ningú a qui li pugui pagar això, ja no em sento tan malament. Estic com a excusa, però... No, jo no em sento en absolut malament, Una pròpia barrera, en molts casos, és això mateix, de dir, val, jo ara si volgués comprar el PC Football 4, aquí, i compro, és a dir, fora del mercat de segona mà... No, clar, de segona mà ja l'han cobrat en el seu moment, no? Sí. Estem parlant de propietats intel·lectuals que no s'han extingit, però que pertanyen a societats que sí que estan extingides. Llavors... No, bueno, concretament el PC Football no, perquè li van vendre... No, en aquest cas no. No me'n recordo ara com es diu, però vull dir que hi ha una que té els drets de PC Football. Va fer una castanya, però és seu. Sí, em refereixo a estudis i sobretot a editores
que no existeixen ja i que poden tenir tota una sèrie de propietats intel·lectuals associades que ningú no reclamarà perquè no existeix ningú a càrrec d'aquestes societats que tenien els drets, uns drets que encara existeixen. O jocs que no eren ni de societats, eren d'un paio que el va fer i bé, aquí està, i que ni va posar nom o va posar nom i pobre massa mort, que també n'hi ha alguns, pocs, però ja es van morint i estan allà morts. De fet, l'emulació ha acabat aconseguint que hi hagi edicions HD de clàssics perquè s'ha constatat que hi ha fanàtics com nosaltres que continuem jugant a segons quines obres que en principi ningú no reclamaria una edició actual, ja no dic del PC Manager, del Football Manager o del PC Football o com se digui, no? Però de segons quins videojocs que són massa retro per les generacions actuals i que només juguem els que gairebé són boomers, no? Els boomers. Molt bé, doncs em sembla que em toca parlar a mi i em quedaré a gust. En el meu cas, ja ho sabeu, darrerament he parlat de l'Spider-Man dels Abrams, no? Confirmo que el 5è de l'Spider-Man dels Abrams és la merda definitiva. Es tracta d'un còmic amb un punt de partida interessant. Jo vaig picar perquè em va semblar un punt de partida interessant i sobretot perquè la dibuixant, que és la creadora gràfica de l'Spider-Man Miles Morales, em sembla interessant, Sara Pichelli, però és que no hi ha manera de salvar-lo. No es pot salvar de cap de les maneres. No m'agrada com escriuen els Abrams, perquè en aquest cas és J.J. Abrams i el seu fill. No m'agrada com mouen els personatges. Espero que algú altre algun dia faci alguna cosa interessant amb Ben Parker, però el còmic dels Abrams només serà recordat perquè han gestat un altre heroi aràcnid de l'enèsima realitat alternativa de Marvel. Celebro, de fet, que hagin confiat a JJ i al seu fill una línia temporal alternativa i no el destí de les aventures del Peter Parker de la línia de temps principal de Marvel, perquè hauria estat l'horror. Tot i així, la sèrie limitada ha estat terrible. Ara en puc parlar amb la perspectiva de la lectura completa i són 5 números, 5 episodis que inexplicablement ha costat massa que els seus responsables els enllestissin. I és que cada número ha sortit emratat. A jutjar pels resultats es podrien haver estalviat la feina. Només m'han faltat les paraules grandiloqüents d'agraïment i clausura dels responsables del disbarat, en aquest cas l'editor i els propis Abrams, com si haguessin fet un ou de 3 rovells. Únicament salvo les portades de la sèrie a càrrec d'Olivier Coipel, que de fet no les ha fetes totes. Sara Pichelli n'ha fet alguna i de fet des de la portada del primer episodi es nota que ella, com molts lectors, l'únic que vol és que la sèrie acabi. Diria que hi ha les vinyetes que aquesta noia ha dibuixat amb menys entusiasme a la seva carrera i trobo una pena. Total, és per mi, almenys per mi, l'enèsim recordatori que cal fugir de qualsevol producte perpetrat per la ment de J.J. Abrams o de ningú de la seva estirp, per competents que siguin la resta de professionals involucrats en el projecte i per interessant i important que sigui la propietat intel·lectual de què derivi. Espero no tornar a picar amb res que surti de les mans d'aquest bon home. Això t'anava a dir, que no li tens massa carinyo a l'Abrams. Això m'ha sorprès, perquè com ha començat dient que és la merda definitiva, no? Dic, hosti, això és com una droga, no? Diuen, bona merda, no sé què, això és l'hòstia, no? I clar, i dic, no? Quin desastre. En aquest sentit, faig servir una merda en un sentit textual, Terrible. Jo no sé si l'heu llegida, sé que heu estat en un moment o altre, gairebé tots vosaltres lectors de Spider-Man. Jo encara m'arrossego perquè hi ha hagut moments en què he volgut deixar la sèrie principal i no ho he acabat de fer perquè sempre hi ha hagut alguna línia argumental que m'ha semblat interessant i fins i tot, no sé, en els últims anys no m'ha entusiasmat, però hi ha hagut moments brillants i encara el llegeixo, o encara el compro, que a vegades no tinc temps per llegir-lo, però el continuo comprant. Però és que amb aquesta colla... Jo em vaig plantar de comprar còmics Marvel, perquè és que comprava tot i no pot ser, no hi cap, i val calés.
Quan va amb l'Spider-Man Superior, vaig dir, aquest és un bon punt i final per tot el que venia fins ara, aprofito aquí i s'ha acabat fins aquí. I recordo amb molt carinyo l'etapa de Straczynski, que em va agradar molt. També va tenir un final terrible. Sí, el final va ser, però jo crec que va ser per tema de presses o que no els agradava tot allò del rotllo tòtem i tal, però, hosti, a mi m'agradava. Jo no li perdonaré mai a Straczynski, tot i els seus números brillants, el que va fer amb Gwen Stacy em sembla que s'ho podria haver estalviat. I que tampoc tenia un sentit en perspectiva. Era una palandrusca. Però vols dir que això era cosa de Straczynski, que no era... que venia de dalt? O d'alguna ment brillant que digués, ara farem... Pot ser. Culpo Straczynski, segurament que Quesada hi va tenir bastant a veure i vaja, potser també va anar una mica a remolc de l'eco dels Me Too. No sé si va ser una mica abans o una mica després i tenia sentit en el sentit que el dolent per excel·lència de la sèrie, el Fullet Verd, abusava i s'aprofitava de la confiança, era un abús de poder en tota regla de Gwen Stacy, no? Però clar, això contradeia directament no poques històries del personatge i de fet no hi va haver res de transcendent. La pròpia Marvel s'ha oblidat d'aquestes històries. Llavors, pel que fa a Spider-Man Superior, jo crec que té mèrit que Dan Slott fos capaç d'estar treballant amb un Spider-Man on no hi havia Peter Parker pràcticament, i era d'alguna forma, no? Sí, també va fer trampa en aquest sentit, però vaja, gràcies a això, aquesta petita trampa, doncs podries dir que Peter Parker encara hi era, però això d'estar pràcticament, no sé si van ser 2 anys al capdavant d'una sèrie en la qual has matat el personatge principal i has posat en el seu lloc a un dels seus principals enemics, home, té cert mèrit. El que passa que crec que les millors històries de Dan Slott són aquelles en què havia liquidat aquesta història de l'Spider-Man Superior i d'Otto Octavius al cos de Peter Parker. No estava malament, Spider-Man Superior, però el vaig llegir a posteriori quan ja estava el cicle complet i dic, bueno, hosti, no està malament, podria haver sortit qualsevol cosa, però... Penseu que el pitjor de Dan Slott és mel al costat de la merda que han fet els altres. És que no hi ha per on salvar-ho. De debò. En fi... Se'm fa difícil, ara, llegir-lo. No, és més, és que us demano, sisplau, que no... Penseu que és una sèrie limitada a part, és una línia alternativa. Ben Parker pot ser un personatge interessant, es tracta d'un fill del futur de Peter Parker, pot ser un personatge interessant en mans d'altres creadors, però les idees d'aquest parell, J.J. Abrams i el seu fill, són molt limitades. La seva competència a l'hora de perpetrar guions està fora de tot dubte i no és positiva. Llavors, jo el que aprofito és des d'aquesta tribuna per avisar qui se senti temptat de llegir aquestes pàgines que, no sé, que gasti el que tenia pensat de gastar-se en paper higiènic, que és millor lectura. Fins i tot, de debò. En fi. Aquí queda la recomanació. És recomanació. Senyor Abrams, és personal? No, jo crec que sí que és personal, Perdona, Jordi, ha arribat un punt en què ja és personal. Ara ja és personal. Ara ja és personal. Jo... Sort que, a veure, Star Trek em pot fer certa gràcia, però no n'he estat mai un adepte. Ja ho va esgarrar prou, no es va cansar d'esgarrar coses que va esgarrar Star Wars, i ara amb Spider-Man, home, que es dediqui a fer el que li vingui de gust, però que ho faci a casa seva. I que no embruti res més. Twitch, escolti. Hosti, que s'obri un canal... És que, mira, et dic una cosa, si s'obrís un canal de Twitch... Entro jo allà... Em faria subscriptor només per poder deixar de ser-ho. Per subscriure, no? Per poder fer unfollow, de debò. És tal l'odi que li tinc.
Prostituir, per això que has dit és molt fort, eh? Dona per fer un programa. Abans li deixaria algun comentari destructiu. Sí, no sap greu, eh? A vegades s'apodera de mi aquest, no sé, aquesta bèstia destructora. Però és que no puc amb ell, ho sento. Ai, pobre. Bueno, avui he vist un tuit que amb un TikTok, no, què collons era, un Instagram amb la nova Supergirl. Ho he vist també. Que em xoca una mica perquè és una Supergirl que no és rosa ni té els ulls blaus. Bueno, és colombiana. Però no n'hi havia una ja de Supergirl. O això és còmic. No, això era a la sèrie. A la sèrie de The Flash, bueno, la Rowverse aquest que en diuen, allà sortia la Supergirl clàssica, i ara aquesta nova és una actriu colombiana que també es pot tenyir, jo què sé. Què més donarà? No, a veure, si aquesta noia és així, que no la tenyeixin. No, també, però... No, a mi em fa ràbia quan agafen un personatge, un actor per fer un personatge que és molt diferent, però vaja... Aquí hi ha un bon meló que ens podem guardar per algun dia, eh? Sí, aquest meló a mi m'agrada, perquè jo, veus, a mi m'és una mica al revés. Crec que és important adaptar aquests personatges dels 40-50 d'una societat bastant blanqueta i adaptar a les noves realitats. Jo aposto més a fer-ne de nous. Exacte. No és el mateix, perquè tu no portes 60 anys llegint Spider-Man, bueno, 60 no, 20 o 30 anys llegint Spider-Man i no començaràs a una sèrie nova del Miles Morales. Tu agafa Pantera Negra, agafa el rei T'Challa i converteix-lo en un blanc pijo de Beverly Hills i a veure què passa. No cal tenir aquest referent, no cal convertir aquest referent. D'acord, però a vegades és completament absurd. D'acord que hi ha un biaix substancial d'herois que són blancs i heterosexuals, però quan et diuen que un personatge que era heterosexual no ho és realment, o que era blanc i ja no ho és realment, això ha passat als còmics. Bobby Drake actualment és homosexual i jo he llegit les aventures de la Patrulla X i no ho havia estat mai. Bueno, hi ha gent que es fa transsexual als 50-60 anys, o sigui... D'acord. No tinc cap problema amb la diversitat. Aquest no és el problema. El problema, penso, és quan canvies el personatge. És cert que és una mica agafat amb pinces i dir, cony, ara això a què ve? I quina necessitat hi ha? Em pot semblar bé, eh? Van agafar, em penso que va ser en el cas de Heimdall, que em penso que, segons la mitologia nòrdica, és el més blanc entre els blancs, i el van fer un asgardià negre. Doncs això en el context de l'univers cinematogràfic Marvel em penso que funciona. No hi estic totalment en contra. El que passa és que continua xocant-me quan, per representar un personatge d'unes determinades característiques físiques, trien un actor que no s'hi assembla gens. Ja em va molestar en Tobey Maguire fent de Spider-Man, eh? O sigui, Peter Parker no ha tingut mai els ulls blaus. Té els ulls marrons. És una bestiesa, però com que soc lector de còmics, aquestes coses em deixen estar avorrit. Sí, jo estic molt content amb el Spider-Man actual, eh? Realment veig allà el Peter, ja està. Jo també. Veus, en canvi la Zendaya fent de Mary Jane, pues, patina. Perquè és la del Mercadona. A què? La del Mercadona. Sí. Exacte. Déu meu. Crec que farem més fortuna si convertim aquest programa en un programa humorístic perquè està vist que tenim talent de sobre, eh? Gràcies, Climent. De res, a disposar. Doncs, en fi, això ha estat tot en aquest programa pilot del Multivers. Esperem que us hagi interessat i entretingut la conversa. Esteu convidats sempre que vulgueu a participar en directe a través de Twitch quan enregistrem el programa i a Twitter esmentant @multiverscat o insultant-nos als nostres comptes de Twitter respectius. Per part nostra ha estat un plaer, esperem que també ho hagi estat per vosaltres i fins al proper programa. Adéu-siau. Adéu. Adéu. Que ara hauríem de deixar de gravar, no? No, clar. Bueno, he intentat tancar-ho perquè tingui una durada assimilable
i perquè en puguem xutar un Hem estat gairebé una hora. Crec que sí, hem començat sobre les... 54 minuts. Sí, el Twitch diu 55 minuts ara, exactament. Sí. Molt bé. Que li haurem de demanar a en Josep Maria que ens passi un àudio amb el tros que no s'ha sentit per poder-lo incorporar... Bueno, ja pots comptar. Espera, Sí, estava intentant... Bueno, com a mínim que digui hola! És que just estava mirant que allà al Twitch em sembla que la Xispatinatge havia fet un comentari i no sé com collons ho he moderat, que no surt. I no m'ha donat temps de llegir-lo. No, ho ha dit, encara hi és. Encara hi és. El comentari hi és. No sé si la Xis o el Mordo han seguit fins al final i si poden dir què els ha semblat la cosa. En principi hi ha 5 persones seguint-ho, som 4 nosaltres i o hi ha un Mordo o hi ha la Xis. Sí, però que era un... És que no ha sortit. Era un comentari sobre això últim que parlàvem, Era una participació... Torna-la a fer. I l'has esborrat. Crec que l'he esborrat, allò. Saps que... Hosti, tu. Censura! Sí, comencem. Tu saps el que costa que un oient t'escrigui? Per això, sisplau, torna-la a posar, sisplau. Que encara està en directe, això. Jo crec que ja... Encara està en directe, però... Sí, jo no he deixat de gravar. Tu tira. Jo crec que ja no està emetent, diria. Sí, home, sí. Això és el... Tu obre allà el Twitch i veuràs que hi ets. Emetent, emet. El postpartit. El meu ha quedat congelat. Doncs encara. Bueno, sembla que parlava d'això, del tema de la identitat i ja no hi és. A sobre, és que clar, a sobre vas a triar els missatges idonis, per anar a esborrar. És que jo estic convençut que li he donat a permitir, però aquí ha passat de mi. Permitir censura. I ara votarem. Bueno, deixem-ho aquí, doncs. Deixem-ho aquí. Molt bé. Vinga. Baixaré el programa, Suposo que això ha quedat gravat i, per tant, baixaré el vídeo i intentaré muntar una cosa que es pugui salvar del que hem dit, a veure... De la crema.